Nens i nenes, de l'escola Maria Mercè Marçal. Els alumnes de tercer us presentarem la versió marçalera del conte de nenes de Charles Dickens. Esperem que us agradi. Yeah.
abans deixaren les classes amb les cruts avorrides i monòtones. Mentre tots estaven estudiant, en Mario, el minat per tio, treu una mica del seu almorzar i li dona a menjar. Mario, què fas, Dre? Res, senyor Scrooge, no feia res. No m'enganyi, senyor! He vist que estava fent alguna cosa al tacó de llumines. De veritat, que m'han ajudat els morcells que estava recollint. Què és això? Un tio. I es pot saber com ha arribat a la classe? No, no ho sé, senyor Scrooge. Bé, doncs llença aquest tros de fusta rosa. Però... Sí, amics i amigues, així eren les classes amb els senyors grups, avorrides, terribles i monòtones. Acabades les classes, l'Scrooge va replegar les seves coses i se'n va anar a casa. Era una casa trista i solitària, on faltava la calor d'una llar, i en el mestre es refugiava quan sortia de l'escola. De sobte, un soroll va trencar el silenci de la nit. Acabada la visió, l'esperit va desaparèixer deixant en escluts amb els seus pensaments. On són tots? Ara que em començava a divertir. Va, deu estar d'un somni. Em vaig a dormir, que demà tinc molta feina, molta feina, molta feina. L'endemà va continuar com sempre. Fora aquella pluja lleugerament sobre el pati. El fred havia arribat de cop. A l'hora del pati, l'Scrooge va dir als nens que podien quedar dins de la classe,
Ell va sortir un moment a fer un missatge. L'Escrutx va tenir un moment de feblesa. Havia recordat els temps que havia estat feliç. De seguida tot va tornar a la normalitat, però de seguida tot va tornar a la normalitat i els nens van repassar les taules. Les classes, l'Scrooge va replegar les seves coses i se'n va anar a casa. Era una casa trista i solitària, on faltava la calor d'una llar, i el mestre es rebutjava que sortia de l'escola. De sobte, un soroll va trencar el silenci de la nit. Thank you.
visió, l'esperit va desaparèixer deixant a l'escrit en els seus pensaments. Trist i seriós? Va! Tu que tinguis molta feina, molta feina i molta feina! L'endemà d'Escrutx va arribar a l'escola distret. El seu posat seriós va canviar i no semblava el mateix. Els seus alumnes van veure que el seu mestre li passava alguna cosa estranya. L'Escrutx se m'anà tan trist que no sabia el que l'havia passat. En arribar a casa, l'Escrutx s'asseu a la taula i comença a reflexionar. De sobte se sent un soroll. Els nens el van rebre a l'escola.
Ella es va ofrecer a Dios i tots junts van fer una festa de Nadal com no s'havia fet mai a l'escola.